Altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Benvinguts a l'altra cara. Avui parlem amb el senyor Josep Ramon Santromà, que és el conseller delegat de l'Institut Català de Finances. Per molts empresaris, per molts emprenedors, ja els hi sona, ja han recorregut alguna vegada, però tal vegada alguns espectadors desconeguin quines són les funcions de l'Institut Català de Finances, que ja ho diu el nom, sona finances, sona crèdit, sona a finançament. Per tant, senyor Santromà, és com un banc públic, això de l'Institut Català de Finances? Sí, nosaltres, en primer lloc, pues, agrair l'oportunitat de poder explicar el que som i què fem i com ho fem. Som una entitat de crèdit, per tant, som un banc públic focalitzat en el creixement, en fer inversions i donar suport al creixement del teixit empresarial de Catalunya. Per tant, fem això, banca pública per al finançament del teixit empresarial. Deia que el sector empresarial ja ho coneix de fa molts anys, però tal vegada hi ha hagut unes oscil·lacions d'utilització dels recursos de l'Institut. Això es va veure, diguem-ne, afectat a l'època de crisi, per exemple? Sí, la veritat és que el nostre procés de transformació, nosaltres venim d'una història de més de 30 anys, I a principis del 2011, quan ens vam plantejar redefinir quin tenia que ser el paper de l'Institut Català de Finances com a banc públic d'inversions, vam decidir clarament orientar-lo a finançament directe al teixit empresarial. Vol dir que complementem la capacitat d'inversió de la banca comercial i al mateix temps fem finançament directe i inversió directa amb companyies a través dels préstecs, a través dels avals i a través d'inversions en capital d'aquestes empreses per ajudar a desenvolupar el creixement. Durant les èpoques de crisi, nosaltres hem fet un paper anticíclic. Què vol dir? Que mentre es limitava la capacitat de crèdit dels bancs, nosaltres vam iniciar una campanya forta de finançament directe a les petites i mitjanes empreses, aquelles que tenien més dificultat d'accedir al crèdit. Què passa? Que en aquella època s'havia de tenir valor també, moltes ganes per voler invertir. Quan hi havia doncs aquesta desacceleració econòmica. Sí, és veritat, però hi havia moltes empreses que eren solvents, que tenien la seva capacitat de desenvolupar la seva activitat, però van trobar de cop i volta retallat el seu finançament del circulant, que és el que els hi feia patir més. Fins aleshores, l'ICF no feia finançament de circulant, feia només finançament d'inversions. En aquell moment van canviar també la llei de l'ICF i la normativa per poder fer aquesta activitat. Per tant, en aquell moment vam cobrir dintre de les nostres capacitats el finançament de circulant de les pimes, perquè les grans empreses, d'una manera o altra, aconseguien solucions alternatives de finançament, bé anant als mercats de deute, bé a altres llocs que no fossin el crèdit bancari. En canvi, les pimes no podien accedir-hi. I aquest és el paper fonamental que vam fer durant el període de la crisi financera. En els darrers 5 anys, l'Institut Català de Finances ha finançat un total de 855 empreses de les comarques centrals per un valor de 218,3 milions d'euros. Déu-n'hi-do, no? Sí, realment, gràcies a aquesta iniciativa que vam poder fer d'acord també amb el suport del govern al donar cabuda a la transformació de la nostra llei i al Parlament que la va aprovar, ens va permetre arribar amb pluja fina a aquest col·lectiu de més de 800 empreses, 855 exactament durant aquest període de 5 anys, i per tant amb mitjanes de crèdit del voltant d'entre 200 i 300 mil euros, que d'alguna manera és el que li permetia a la companyia continuar la seva activitat, i algunes empreses en aquell moment també van decidir apostar per al creixement. Per tant, la valentia és de l'empresari i de les empreses. Nosaltres vam analitzar la seva capacitat de retorn i la seva viabilitat financera i vam apostar. Quins són els sectors que recorren més a les finances de l'Institut? Molt divers. Podem començar, diríem, principalment per a lo que és la indústria transformadora, la indústria que ha de fer inversions per continuar innovant
i canviant la seva capacitat productiva. Aquesta mateixa indústria transformadora en la seva expansió internacional, hem de veure que el percentatge de l'exportació de la indústria catalana ha anat creixent, creixent, creixent i continua creixent, vol dir que els hem d'acompanyar amb línies de finançament a llarg termini per poder fer aquest creixement internacional. El segon gran col·lectiu ja estaria dintre del món de l'economia social, el món de l'educació, el món, diríem, ja més que en podríem denominar economia social en un sentit ampli. El món de les cooperatives, el món de les fundacions, el món del tercer sector, que és un altre dels pilars importants. El sector, la indústria agroalimentària i el sector primari, que és un altre sector que podem donar-li un suport molt clar i molt específic. No hi ha cap limitació, però normalment aquests sectors que tenen més limitacions a l'hora de rebre facilitat creditícia de la banca comercial és on nosaltres podem complementar i impulsar. I la pota més innovadora i, per tant, amb més risc d'evolució tecnològica és el que denominem el món de la innovació, el món de les start-ups, etc. Aquí tenim línies, també utilitzant fons europeus, per poder donar-los suport al creixement. Són empreses que són molt disruptores, tant en el món tecnològic com en el món de la biotecnologia, com en el món de ciències de la salut. Vostès competeixen amb les entitats financeres corrents, diguem-ne, privades. Per tant, quins avantatges té de cara a l'emprenedor o a l'empresari que vol contractar un crèdit amb vostès? Quines diferències hi ha en fer-ho amb un banc corrent, diguem-ne? Més que competir, complementem. Nosaltres som finançament complementari i alternatiu. A on som complementaris? Moltes entitats financeres ens plantegen la possibilitat de coinvertir amb ells en un projecte de creixement d'una empresa, però la seva capacitat d'assumir crèdit, risc, és limitada. Jo tinc una concentració, són pocs bancs ja operant, per tant, jo podria invertir, per exemple, en un projecte de 2 milions d'euros a fins a 1 milió d'euros. Aleshores, se'ns acosten a nosaltres i plantegem una operació de coinversió. Junts fem 2 milions d'euros perquè l'empresari pugui tirar endavant el seu projecte. I analitzem el risc en condicions equivalents, tant des del punt de vista de compromisos com des del punt de vista de preus, etc. Després hi ha finançament alternatiu. Vol dir que hi ha programes europeus que gestionem nosaltres, juntament amb la Generalitat de Catalunya, que ens han fet aquest encàrrec, on podem fer finançament finalista, directe, per objectius concrets. Per exemple, la transformació industrial, la innovació industrial, el que en denominem indústria 4.0, i el món de la robotització, el món de la digitalització, on nosaltres, utilitzant fons europeus, podem donar un finançament en condicions avantatjoses. Però el mateix fem també d'acord amb el govern. Tenim línies de finançament en què el govern aporta per al món de la transformació tecnològica una bonificació d'interessos. Per tant, nosaltres li podem donar un crèdit a una empresa al 2% i el govern bonifica aquest 2%. Per tant, aquest crèdit, el resultat final és que aquest empresari pot fer una inversió amb un cost pràcticament zero. És a dir, que sí que hi ha competència en relació a les facilitats en què pot concedir. Però, no obstant això, l'Institut Català de Finances a on compra el diner per poder-lo deixar? Nosaltres anem als mercats. Per tant, nosaltres ens financem als mercats, igual que es financien, diríem, els bancs, que poden anar als mercats captant dipòsits. Nosaltres no podem captar dipòsits del públic en general, però sí sortim als mercats a agafar diners. Nosaltres no aportem, no generem ni dèficit, ni generem deute a la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya és el nostre accionista, per tant, els accionistes de l'ICF són tots els ciutadans de Catalunya a través de la Generalitat de Catalunya. El nostre capital és públic, però el nostre finançament és privat, vol dir, dels mercats internacionals. Per tant, ens deixen diners, diríem, a través de les emissions de bons, a través de crèdits que ens donen institucions europees com el Banc Europeu d'Inversions, que és un dels entitats que ens finances, i altres entitats financeres públiques i privades a nivell europeu. Vol dir, captem aquests diners i és els que oferim en finançament al teixit empresarial.
Clar, diguem que les entitats financeres treballen amb ares també amb uns objectius de guanys de cara als seus associats. En el cas de l'Institut Català de Finances, que no es persegueix tant aquest objectiu, tot i que els seus socis, diguem-ne, seria tota la comunitat del país, però no es persegueix tant aquests objectius. Aquest és el motiu pel qual es pot oferir els ajuts, és a dir, les inversions, en aquest cas, amb millors condicions? Dos grans objectius. Nosaltres no tenim, en aquest cas, un accionista que espera els nostres dividends, per tant, aquí, si no tenim un accionista, que el que ens demana és que siguem sostenibles i que complim amb la normativa europea d'ajuts d'estat, de competència, etc. Per tant, hem de complir amb aquesta normativa i hem de ser sostenibles. Per tant, hem de generar un benefici, però un benefici raonable, ajustat, per justificar que no estem fent una subvenció o no estem fent un ajut d'estat encobert, per tant, complint amb les normes europees, tant per al sector públic com per a les entitats financeres. I quines són les diferències que hi ha entre el que mou l'Institut Català de Finances i un banc públic, per exemple? Es parlava de que en una Catalunya independent hi hauria d'haver, per necessitat, un banc públic, no? Un banc de l'Estat, del nou Estat. Mm. L'Institut Català de Finances exerceix aquesta funció? No, concretament, o sigui, dintre del model de governança financera europea hi ha dos grans línies d'activitat. Hi ha la que és supervisora i reguladora, que fa el Banc Central Europeu, i el Banc Central Europeu avui ja és l'autoritat única i màxima de supervisió i regulació del sistema financer europeu. I per sota d'ell hi ha el que en denominen tècnicament les autoritats delegades, les autoritats que representen amb aquest Banc Central Europeu a cada país, i això avui és Banc d'Espanya, Banc de França, Banc d'Itàlia, etc. Per tant, amb una hipotètica Catalunya independent, hi hauria una agència delegada d'aquest Banc Central Europeu, del Banc Central Europeu, però que faria supervisió i regulació. I això no és l'ICF ni serà l'ICF, per tant és una cosa diferent. A l'altra banda, si nosaltres mirem què és el que hi ha a Europa, hi ha el Banc Europeu d'Inversions, el BEI. I aquest banc el que fa és donar crèdit a través nostre o a través de les entitats privades per finançar el creixement empresarial. Vol dir, uns destinats a la supervisió, regulació, polítiques financeres, polítiques econòmiques, i l'altre, Banc Europeu d'Inversions, Banc Català d'Inversions, que és com ens podríem dir en lloc d'Institut Català de Finances, per donar suport i creixement al teixit empresarial i complementar la inversió dels bancs comercials i dels inversors privats que coinverteixen amb nosaltres amb el món del capital risc o amb el món de les start-ups. Quines condicions exigeixen l'Institut Català de Finances a les empreses que els demanen recursos, que els demanen finançament? Quan estem donant crèdit ordinari, vol dir préstec per finançar un projecte, molt similars a les de les entitats financeres banc comercial. Per què? Perquè les autoritats de competència et demanen que actuïs en condicions de mercat. Per tant, has d'actuar exactament igual. Una gran diferència, nosaltres fem un préstec i no demanem cap tipus de compensació. No demanem res més que donem el crèdit, li apliquem el preu amb el seu crèdit, que amb condicions similars a les que podria oferir una banca comercial, però després no li demanem ni assegurances, ni nòmines, ni res complementari, perquè la nostra missió és impulsar el creixement i complementar. En canvi, el banc privat, la seva missió està orientada a oferir una ampli gamma de productes i serveis que al final això ha de permetre que l'accionista pugui tenir la seva retribució. Comentàvem abans que a nivell de les comarques centrals en els darrers 5 anys s'havia ajudat, s'havia finançat més de 850 empreses. És aquest un territori, diguem-ne, que ha estat generós l'Institut Català de Finances en col·laborar-hi o és dels que menys, en comparació amb la resta de regions catalanes? Amb el resta d'àmbits territorials, d'alguna manera, té un pes molt similar al percentatge del PIB.
Per tant, vol dir que la distribució del nostre crèdit, per naturalesa, per el teixit empresarial, al final el que busca és les millors oportunitats per finançar-se, és molt, molt similar a la distribució del PIB. Per tant, el pes que tenim, diríem avui, a la Catalunya central del nostre total de finançament és molt similar. Però aspirem a créixer amb el conjunt del territori i especialment a la Catalunya central, perquè per qüestions de proximitat, diríem, per la ona expansiva de la capacitat, diríem, d'internacionalització i de creixement de l'economia catalana, és un territori natural, no? Vull dir, quan vas veient una mica la ubicació i el creixement empresarial, el creixement de les empreses exportadores, nosaltres aspirem a tenir una quota de mercat superior, diríem, en relació al percentatge del PIB a la Catalunya central, perquè creiem que té futur i que hi ha teixit empresarial per fer-ho. Sessions informatives com la que va celebrar l'Institut Català de Finances el passat 11 de juliol al CTM, el Centre Tecnològic de Manresa, serveixen per donar a conèixer més el producte i en aquell cas que hi va haver també dos representants de dues empreses que han estat finançades i que van explicar la seva experiència? Sí, ho estem fent arreu del territori. Primer fem una estratègia de comunicació més pivotant sobre els 7 grans àmbits territorials, però després continuarem baixant a altres nivells del territori, perquè nosaltres ja hem fet dos estratègies de comunicació. Una basada en tenir un portal web totalment obert al públic en general, tot pot entrar-hi i pot demanar finançament, i després tenim una presència territorial, diríem, al territori a través dels nostres delegats comercials. Combinem tecnologia amb talent, per dir-ho d'alguna manera, però la suma dels dos, tothom pot accedir-hi. Hi ha gent que és molt autosuficient i pot entrar directament a través del nostre portal, que creiem que és fàcil d'accés, i per l'altra banda pot demanar el suport específic, la visita a l'empresa d'aquest delegat comercial que està a disposició de tot el teixit empresarial. Perquè aquestes comarques, quin són el sector que demana més finançament? Avui, hi ha un sector concret que es diferencia en relació a altres territoris? Jo crec que majorment el 25% de la nostra activitat es concentra entre el 25 i el 30 amb la indústria transformadora. Per tant, la indústria transformadora, diríem, agrupa pràcticament el 25-30% de la nostra activitat. Després, a continuació, ja és molt, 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 molt diversificat. Ja trobem el món de l'educació, el món de l'economia social, tot aquest sector, diríem, més de serveis i complementari al resta de l'activitat, ja seria el segon percentatge, però ja baixa molt. Ja el sector agroalimentari, la indústria agroalimentària, el sector primari, diríem, ja ens aniríem al tercer gran bloc, no? Però aquests tres són. Després tot l'altre ja està molt, molt diversificat, el món de serveis, el món del comerç, el món de... Tot això ja són segments en percentatges en pes. També molt similar a el que és el pes del PIB, o sigui, al final és molt, molt, molt alineat. El que dèiem abans. Sí. Jurídicament, qui empara tot el moviment, l'organització de l'Institut Català de Finances? Nosaltres, des d'un punt de vista jurídic, estem sotmesos a una llei del Parlament de Catalunya, que és des del 2002, o sigui, pràcticament la darrera llei, encara que tenim més de 30 anys, i després el gran canvi legislatiu el vam fer el 2015, on ens vam imposar ja l'obligació de complir amb tota la normativa europea d'entitats de crèdit i sotmesos amb aquesta normativa. Vol dir que nosaltres des del 2015 ja la nostra llei, la llei catalana que dona cobertura, a més aprovada al Parlament i sense cap tipus d'oposició per cap grup parlamentari, ni siquiera per part de l'Estat espanyol, ens dona, diríem, la cobertura jurídica per actuar com una entitat de crèdit. Esperem continuar amb aquest camí i que l'homologació definitiva com a entitat de crèdit d'acord amb la normativa europea que vindrà a partir del 2018, doncs ja ens permeti estar homologats al 100% com un banc públic d'inversions. Senyor Josep Ramon Sant Romà, conseller delegat de l'Institut Català de Finances, moltes gràcies per aclarir tot un seguit de conceptes que segurament molts dels espectadors desconeixien d'aquest institut, d'aquesta institució financera que tenim a casa nostra. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Un gràcies a vostès. Gràcies. Fins la setmana que ve a l'altra cara.
l'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler.